Bona nit a tothom. Bueno, avui és el ple de pressupostos, no serà el darrer ple de l'any encara, perquè tenim alguna cosa, però este ja era necessari que poguéssim aprovar els pressupostos, ja els teníem quadrats, i per tant, bueno, tothom té l'expedient, els teníeu, els han fet arribar, de fet, han fet reunions, el govern així ho van presentar, i han acabat també una mica per a dir com estava fet i la manera que l'havien preparat a la posició. No? Avui, bueno, com veureu, han preparat una mica per explicar una mica un PowerPoint d'estos i bueno, l'anirem explicant, a veure com ho veu. Si en algun moment, bueno, acabo, i encara si voleu fer alguna cosa, diem, ho explicam. I si hi ha alguna cosa que no entenguéssiu, doncs ho diem i també ho explicam. Vale? Sortirà la pantalla d'allà i els del públic ho podreu veure a la pantalla d'aquí. D'acord? Mira, començar amb la superfície del poble. Bueno, això no canvia, 128,41 km quadrats. La població, 1.990. Això és el que tenim apuntat a dalt. Segons les dades oficials són 1.886, una cosa així, i encara n'hi ha 100, un 100 que ballen una mica, ¿vale? Que ballen, de que hem de fer la revisió a veure si estan al poble o si no estan al poble, i també en aquest sentit, sí, eh? Sí, ja el tinc el mando, però encara no he canviat encara, home. Perquè l'has canviat més pront, has de canviar quan jo te digui, o se'n va. Vinga. Pues bueno, lo que està clar és això, que hem de fer la revisió perquè hi ha gent que està empadronada que no viu aquí i dels que tenim apuntats a dalt, i suposo que també hi ha i bastanta gent, jo crec que hi ha vivint aquí al poble i que no està empadronada aquí. Per tant, intentarem fer el possible, havíem de regularitzar o havíem, si és possible, doncs igualar una mica les dades que ens donen des del Ministeri a les que, i des del registre a les que tenim nosaltres. Però sí que podeu veure en que, bueno, des del 2020 que vam tornar a pujar, vam fer la baixada, estem en tendència a l'alça, sobretot en els datos que tenim nosaltres aquí. Nosaltres creiem que me'n falten 10 per 1.000, ai, per 2.000, i des del Ministeri me'n diuen que me'n falten bastant més. Veurem aviam com ho acabem arribant, però el que és evident és que tornem a tindre una mica de tendència a l'alça. I, bueno, però està estacionat i el que està claríssim és que el 2009 i 2010 vam arribar gairebé als 2.200 i han acabat en la revisió que ens van fer catastrals, ens van fer baixar fins a les xifres que heu vist ara. Aquí, no? Bueno, passam de pla, Com podeu veure també aquí, el que està clar és que seguim en població més gran de 65 anys o més, no arribem al 30%, el 28-24 és una miqueta més baixa del que teníem l'any passat, el 2022, això són dades del 2023, i també dels crios de 0 a 14, doncs també estem en 2,91, l'any passat estem en 2,94, o sigui, estem més o menys igual, no? I la gent que està entremig, del 15 al 64, estem al 58,85%, una mica més del que teníem l'any anterior. Taxa d'atur a la Terra Alta, com podeu veure, bueno, no arribem a 60 persones. De fet, ha tingut el que és el tarongeta, el color taronja, hem tingut una pujada petita. És un atur que és molt baixet i, com podeu veure, bueno, és Gandesa, que la capital de comarca en té més, va sobre els 130 i nosaltres no arribem a això, doncs als 50 i alguna cosa. ¿Vale? Però altres pobles de la comarca són més petits i tampoc depenen d'això, doncs ne tenen menys. Passam. Bueno, per fer el pressupost, com sabeu sempre, fem una previsió, i vull dir clarament, previsió de liquidació del pressupost del 2023. El resultat de la liquidació del pressupost del 2023 ens donaria que tindríem aproximadament, estic notant que són les dades
fixes, doncs no ho podrem saber, i segures ja, ja hem d'acabar l'any també, però nosaltres creiem que la previsió anirà al voltant d'un remanent de tresoria de 2.675.228,30, vale? Que és la base primera que hem de tindre per a veure si com ha anat el pressupost del 2023 i aviam com per a confeccionar el pressupost del 2024, almenys el que sempre fem i el que estarem ens ha anat bé, perquè si hi ha desviacions per un costat o per l'altre, doncs, lògicament encara hauríem d'intentar modificar el pressupost del 2024. Com podeu veure, el 2023 la previsió d'ingressos seria de 3.942.736,31 i la previsió de despeses seria 3.876.164,60. O sigui que hem ingressat una mica més del que han gastat, al voltant d'uns 66.000 euros, una cosa així. ¿Vale? Per tant, bueno, podem fer el pressupost a la mateixa línia i de la mateixa manera, perquè vull dir, les despeses i els ingressos s'han comportat prou bé. A més, han anat inclús per damunt del que era el pressupost anterior, que anava al voltant, si no recordo malament, al voltant de 3.600.000 o 2.800.000, o sigui, han anat superior. I per tant, bueno, pues, la veritat és que, en principi, si les dades no fallen i fins a final d'any que ho veureu definitivament, crec que, bueno, pues, que la veritat és que s'ha complert tal com l'havíem previst. Aquí està l'explicació, almenys, ens puja de 2.647.285 en 10, encara de fer, pujaria el remanent a 2.713.000, això era el 2.647, era el 2022, ¿vale? Ens pujaria a 2.713.000, però encara tenen els descomptes i el que tenim de remanent afectat, pues quedaria, com he dit abans, un 2.675.228,30. El remanent de tesoreria que n'hi ha previst, que han dit abans, el 2.600, veu que seguim en la curva ascendent, torna a ser el pressupost més elevat, o sigui, el remanent de tesoreria que hem tingut més elevat a la història. L'altre més elevat era el de 2.500.000, de 2.600.000 l'any passat, i enguany 2.700.000 el 2021, i passam a 2.675.000. En la línia s'entén de les previsions que havíem fet en aquest sentit. Què fas? No toco res, que ens marxarà tot això. Vale. Acabar el que hi ha previst al remanent de tesoria, bueno, acabam l'any 2023 en la càrrega financera al 0%, no pagam res d'interessos ni diem res a ningú, i la previsió del pressupost, i això és molt important, segueix sent la de no fer cap crèdit, no hi ha previst cap crèdit ni a curt ni a llarg termini, i per tant, bueno, pues, seguim en la línia aquesta, que com podeu veure, el 2011 vam acabar ja de pagar tots els interessos i totes les amortitzacions que teníem, pendents dels anys 91, com vam entrar, i a partir d'aquí doncs, bueno, la previsió, o sigui, tancam en 2023 en zero, pagant zero d'interessos i res d'amortitzacions, i així seguirem en el pressupost del 2024. El deute viu és zero, lògicament, si no pagam interessos i amortitzacions, doncs és zero el deute viu. Ja ho hem dit abans, que vam acabar el 2011 pagant tot el que devíem, i a partir d'aquí doncs, bueno, doncs és el que tenim. No? Existències de crèdit a 30/11/2023. ¿Vale? Al BBVA hi ha 712.671,92 euros, a la Caixa hi ha 286.564,15 euros, a la Caixa Rural de Teruel hi ha 499.424,02 euros i a la Caixa de la Corporació hi ha 44,20 euros. Un total de 1.498.804,29, que és la liquiditat que tenim avui aquí al darrere. ¿Vale? La diferència del remanent de tesoreria i els diners que tenim, que això a la gent moltes vegades no es fa un lío, el remanent de tesoreria és, si cobréssim tot el que ens deuen, com si diguéssim, paguéssim tot el que ens deuen, doncs acabaríem amb els 2.600.000 euros si tanquéssim. Lògicament, aquí, com que ens deuen molts diners, perquè entre subvencions i altres coses que ens deuen, doncs, hi ha 1.498.000, però si ens ho acabéssim pagant tots, doncs arribaríem als 2.600.000. ¿Vale? Però el que tenim de liquiditat és això, que és el colxon que tenim i el que ens permet poder fer coses en tranquil·litat i en allò de no tindre que demanar ni cap policia de tesoreria ni res que se li pugui aparèixer.
El pressupost de l'exercici 2024. Això són els pressupostos, no pas liquidat. Com podeu veure, l'any passat teníem un caigut abans, un pressupost del 2023 de 3.798.000, enguany hi eren 1.928,21 € per cada habitant, i enguany baixem a 3.553.803,12 €, 1.785,83 € per habitant. Bueno, això és pressupost. Pressupost significa previsió de, previsió de. No significa que això haguéssim de fer-ho. L'any passat sí que hem vist perfectament que la previsió és que inclús hem recaptat més i hem gastat més del que havíem previst. Però bueno, això, no, això va molt, molt aleatòriament, sobretot bàsicament en les inversions que podem fer i en les subvencions que podem aconseguir per a les inversions. Si tens una inversió més elevada, doncs, lògicament te puja més el pressupost, però el que és evident és que el pressupost més o menys ordinari va al voltant dels 2 milions i alguna cosa, que és el que nosaltres tenim d'ingressos normals i el que han acabat nosaltres podem tindre també de despeses corrents. No? Vale. Això sempre ho ficam, un pressupost del 2024 i del 2023, el que es preveu gastar pels polítics, en aquest sentit, no? Que aquí és, bueno, és el que teniu aquí a la pantalla, l'alcalde no cobra zero, sabeu perfectament que només se pot cobrar un sou, jo cobro el Parlament de Catalunya, per tant, com a alcalde no puc cobrar, i la part de l'alcalde, que és, en aquest sentit seria entre 13.785,60 €, és el que dona la Generalitat de subvenció. A partir d'aquí això m'ha acabat de repartir als regidors del govern, a alguns regidors del govern, i és el que hi ha. Dietes, al pressupost del 2023 n'hi havia 1.000 euros, i ara en ficam 100 euros, i indemnitzacions, al pressupost n'hi havia 1.500 euros del 23, i aquí també ficam 1.500 euros. I locomoció, regidors, 100 euros, i al pressupost del 1.000 euros, i aquí en ficam 100 euros. Entenem, bàsicament, el que ha canviat és això, que tenim el cotxe, i normalment sempre intentem utilitzar el cotxe del cotxe de l'Ajuntament i no anem en el cotxe nostre. De totes maneres, això és diners pressupostats. A la liquidació del pressupost se veurà veure exactament el que, al límit de l'euro el que ha gastat un i el que ha gastat l'altre. El que sí que és evident és que podeu veure també que pels sous dels polítics no s'arruïnarà l'Ajuntament de Batea. Al contrari, l'única cosa que gasta és el que ens donen per subvenció, el que ens donen per subvenció i poca cosa més. Ara aquí estan les diferents inversions que es podem anar detallant una mica en com ho finançarem i d'on sortirà. No? L'entorn de l'Església de Sant Miquel, l'entorn de l'Església de Sant Miquel són 30.000 euros que ficam l'Ajuntament, que això és una cosa que venim arrastrant dels altres anys, que és un conveni que hem de signar per arreglar el campanar. El campanar. Aquí hem de fer un conveni de la Generalitat i la nostra part que hem de ficar al conveni són 30.000 euros. Ells fiquen una altra diferència que és inclús més baixa de 30.000 euros, però que, bueno, que en principi se'ls va traçant pel que sigui. L'obligació nostra és ficar els 30.000 euros per aconseguir els altres i aquí els tenim una altra vegada. L'any passat ja estaven, no van fer el conveni perquè no sé per què ells no el fan, la Generalitat, i el tornem a ficar per si el volem fer. Instal·lació de mitja tensió, això són 209.719,64, és el pressupost i això ho ficarem des de l'Ajuntament, dels diners de l'Ajuntament propis. Això és important perquè este, sabeu perfectament de que una de les coses que tenim damunt la taula com a obra important és fer els 20 pisos. Els 20 pisos van a la unitat d'actuació número 12, a la zona d'equipament de la unitat d'actuació número 12, i això significa de que tota la instal·lació que s'havia previst a la unitat d'actuació era per a les 25 parcel·les que té la pròpia unitat d'actuació, però, clar, si han de fer a la zona d'equipaments, han de fer 20 habitatges, necessitant molta més potència de llum i, per tant, no seria just que ho paguessin els veïns i, per tant, és una obra que assumirem nosaltres de banda i, per tant, portarem aquesta línia d'alta tensió fins allà, soterrada, anem a buscar-la allà a la ET aquella que hi ha al costat de cada cap blanc. Ficarem allà a l'ET i portarem a l'ET que hi haurà també a la UA12. Vale? És una obra important, però com he dit abans, va lligada a lo dels pisos, als pisos que ens farà el Ministeri, que estem esperant de poder i acabar sent el conveni definitiu. En acabar l'adquisició de terrenys del polígon industrial, han ficat 120.000, que també és l'Ajuntament,
el polígon industrial, sabeu també que és l'altra obra importantíssima, és la compra de la parcel·la per a fer la nau que ha de vindre l'empresa esta, bueno, l'empresa pot vindre aquesta empresa, en pot vindre altres, però nosaltres vam quedar de que faríem, compraríem uns terrenos i a partir d'allí faríem una nau que encara ficarem a concurs per tal de que puguem favorir la vinguda d'empreses. Sabeu perfectament que vam fer la presentació en aquest sentit, que hi ha una empresa interessada, que és els panels de LEDs. En acabar la compra dels terrenys, creiem que anirà pel voltant d'això, d'uns 120.000, d'això hi faríem una nau d'uns 1.500 metres quadrats. Encara això ja ho ficam aquí, que provendrien de l'Ajuntament. Encara adquisició de terrenys de 10 a 12. Els veïns han ficat 77.730, que no sabem si n'hi haurà prou o no, però és la quantitat que han ficat. Nosaltres, els veïns, ara a 12, abans de final d'any, com és lògic, perquè ja estem acabant les obres, passarem a cobrar la quantitat del que va a l'urbanització i tot el tràmit que ha portat això. Nosaltres, els veïns, en les reunions que han fet i en l'acord que van dir que si algun veí volia que l'Ajuntament li comprés els terrenys, o sigui que a comptes de pagar tant, quedem-nos una part dels terrenys nosaltres, perquè encara pugui nosaltres vendre o fer el que sigui, han ficat la quantitat de 77.000 euros que podria ser ampliar més en modificació de crèdit del remaner de dos dies que podem tindre. Encara és això, és el veí que no vulgui pagar tant com si diguéssim, nosaltres li quedaríem una parcel·la o dos del que faci falta per tal que li surti més accessible i pogués ja desencallar. És el compromís que vam arribar amb els veïns i que aquí han ficat a la llei. I és una partida que podríem ampliar si calgués en la remaner de tesoreria perquè, com heu vist, podem tindre una remaner de tesoreria que pogués ser important. Actuació de millora de la xarxa municipal d'aigua. 72.386,32, aquesta és una subvenció que hem demanat a la Generalitat i que ens permetria, que ens permetrà, perquè vaig parlar amb el gerent de l'ACA, li vaig parlar la setmana passada, i em va dir que podíem comptar amb aquests diners i que si convenia comencéssim les obres, avancéssim els diners, però que aquests diners ens donarien segur. I que bàsicament el que va és a canviar la línia aquella de l'aigua d'allà davant de Can Manuel, aquella línia que sempre està petant, i que no és normal que peto i que és per la mala qualitat que té la tuberia, segons ens diuen, canviaríem aquella tuberia i encara sectoritzaríem el poble. Per tant, que si hi ha averies, com passa ara, que per exemple ahir vam tindre que al final tancar tota l'aigua del poble, doncs la podríem sectoritzar i sectoritzant-la també podríem veure perfectament si hi ha més les fugues als rogles que estan i si hi ha o hi ha pèrdues, perquè podríem instal·lar inclús comptadors en aquest sentit. És una subvenció que, com hem dit abans, és de l'ACA, està dins del tema d'estos de la sequera i per tant és molt probable o gairebé segur que ens ho demanen. Construcció de nichos, 42.000 euros, això ho fica l'Ajuntament. Pavimentació dels camins de terra, 48.285,64, la Generalitat ens donaria 38.628,51 i l'Ajuntament ens donaria 9.657,13. Vestidors del camp de futbol, sabeu que els del camp de futbol diuen que com que hi ha molts equips del futbol base no donen a l'abast quan han de fer diferents partits, i ens demanen més vestidors, per tant, hem pogut aconseguir una subvenció de 35.000 euros per part de la Generalitat per a més vestidors. Els vestidors valen 79.093,86, n'haurem de ficar a l'Ajuntament 44.093,86. Construcció de la nau industrial són 290.000 euros i que ficaria l'Ajuntament, a pesar que l'Ajuntament els intentaríem recuperar des del fons nuclear, però el ficam aquí perquè veurem com ho justificam, si ho justificam des del propi aquesta obra o ho justificam per les obres de les plaques solars que han de ficar a la font de la font de l'aigua. Com? A l'altre mando. L'he passat? Sí? No, encara no. D'acord? La construcció, això, maquinària, instal·lacions d'utillatge, 1.000 euros, això són per a diferents reparacions, adquisició, bomba depuradora del polígon industrial, conseqüència de diferents vertits que hi ha pogut allà al polígon industrial, s'ha cremat una bomba, són 4.000 euros i per tant la posem aquí per a poder-la reparar o posar-la nova, són 4.000 euros que posem aquí i intentarem que no torni a trencar i si es torna a trencar veurem de què és conseqüència i de qui és la culpa i a partir d'aquí haurà de pagar qui faci els vertits que no corresponguin. El consum d'energia de l'escola
Això és, ficarem a l'escola plaques solars, 50.000 euros, tenim l'Ajuntament hi ficarà 3.515, tenim una subvenció de 46.485 euros. Autoconsum, energia de cinema i pavelló. Això tenim una subvenció de 121.000 euros de la Generalitat i 121.000 euros que ens gastarem. ¿Vale? Ficarem al pavelló, a la teulada del pavelló i a la teulada del cine. Làmines de control solar del pavelló, això ens ho han demanat els equips que juguen, el club que juga al pavelló, i són 3.627 que ho ficarem íntegrament des de l'Ajuntament. Parc solar, 200.000 euros, la Generalitat 200.000 euros, això és el que t'he dit abans, el parc solar és això que hem de fer a la Font de Llevar, i aquí ficam la subvenció que tenim de, des de la Generalitat, que pot vindre des de un fons nuclear a un lloc o a l'altre, veurem a veure com va, una part depèn de la quantitat que pujo del fons nuclear, que en principi ara ens hem de fer una bestieta de 178.000 euros o 174.000 euros, i en cada meitat any doncs, ens l'hem de fer fins a arribar al voltant dels 400.000, una cosa així, és el que calculo jo. ¿Vale? Hem ficat els 200.000 euros aquí. Adequació, planta de transferència, 120.000 euros, Ajuntament 16.085 en 20 i la Diputació esperam 103.914 en 80, que no m'ho han donat tant, m'ho han donat, ja ens va arribar ahir, m'ho han donat 80.000. ¿Vale? Bueno, això seria per adequar. Aquí un dels problemes que hem dit, que hem parlat aquí al pleno diferents vegades, és el tema de l'estació de referència i tot el que ens ha comportat l'actuació des del Consorci. No? A partir d'aquí hem d'aclarir alguna cosa. De fet, aquest dia vam estar parlant en Brio en els del Consorci. Ells se van, jo vaig, he tornat a parlar entre mig per telèfon, ells s'han compromès a netejar-ho tot i a intentar buscar una solució que pot ser un vehicle nou que vagi al carrer que s'aixeco o això. El que està clar és que bueno, aquesta subvenció que hem demanat a la Diputació és una subvenció extraordinària, extraordinària que hem pogut aconseguir, i com que tenim el pressupost tindrem aquests 120.000 euros d'inversió, doncs veurem com ho acabem fent, si acabem fent la modificació allà o que sigui, però la idea nostra és aquesta, és en aquests diners intentar que com a mínim tot allò d'allà dalt quedi com abans o millor i poguéssim solucionar el problema. Veurem. De moment hem aconseguit la subvenció de la Diputació, que és, com he dit abans, extraordinària, i tenim els diners del pressupost per poder maniobrar que tot costa i veiem com ho acabem definint conjuntament amb el Consorci, o també està la possibilitat de marxar del Consorci, que també hem demanat un pressupost, aviam com va. O sigui que nosaltres pensem que en un període de 5 o 6 mesos això ho hem de tindre més que resolt, si és possible, almenys. No? Adquisició de senyals de tràfic, 2.000 euros, estudis treballs tècnics, 30.000 euros, i per acabar, adquisició d'equips informàtics, 2.000 euros. Un total d'una inversió de 1.502.817 en 63, de la Generalitat 468.014 en 83 euros de subvenció, l'Ajuntament hi ficaria 884.403 i la Diputació 150.399 en 80. ¿Vale? Això és el que és les inversions del pressupost. Han acabat el que podríem comentar el pressupost també és que tenim, que això no he ficat aquí, però hi ha les subvencions que tenim en ajuda de totes les entitats del poble, absolutament en totes. Estan al mateix nivell de l'any passat. L'única diferència que hi ha és que a la Germandat l'any passat els vam ajudar per canviar la teulada en 25.000 euros, lògicament aquests 25.000 euros eren un any i per tant no hi estan, i encara se'ls ha augmentat una mica als del futbol sala. Els del futbol sala se'ls ha augmentat una mica perquè cada vegada hi ha més equips, cada vegada costa més i per tant tindrien algunes coses que adequar. Però, bàsicament pel de més no hi ha variació. És un pressupost que contempla la pujada dels sous d'acord amb el que està previst a l'IPC i el que està previst als diferents convenis, i també no preveu cap pujada d'impostos, que és el que vam parlar, sí que preveu la pujada de les taxes al 3,5%, que és l'IPC, i bueno, més o menys surten aquests comptes. Com heu vist, és un pressupost continuista, no preveu, ja ho he dit abans també, que n'hi hagi cap tipus de préstec, i per tant ho fem tot en recursos propis, i el que assegure per un costat és la vida de les entitats, la vida social del poble, i per l'altre costat és la modernització que pot representar el fer aquests tres projectes importants.
un projecte de les plaques solars, que és molt important i sabeu que fa temps que en fem, perquè l'objectiu final és fer-nos l'energia de tot el poble. Aquest és el primer pas. El segon pas és crear ocupació i és per això que estem fent tot el tema de lo que és el polígon industrial de la parcel·la esta per a intentar que vinguin empreses aquí al polígon i que poguessin fer aprofitant el tema del fons nuclear. I l'altre, lligat en això, és fer tirar endavant la 1A12, acabar-la, i per un costat pues, fer els 20 habitatges estos que ens farà el Ministeri, i per l'altre costat és ficar ja parcel·les a la venda, que això també ho inclou aquí. O sigui, la idea nostra és que, en principi, fruit de la reparcel·lació i de la urbanització d'aquesta unitat d'actuació, tindrem 3 parcel·les, més les que poguéssim comprar, i aquestes 3 parcel·les les traurem a preu del cost que ens costen a nosaltres, o sigui, el preu del cost que ens fa d'allò, i per tant, tan pront com tinguéssim això, bueno, la proposta presentarem aquí al ple, la proposta per a fer un tipus de concurs perquè la gent pugui optar a poder tindre aquestes parcel·les. No? Per tant, estem tirant endavant tot el que havíem anunciat a la nostra campanya electoral, al nostre programa electoral, i per això és absolutament bàsic. Estem ficant els diners d'una taula, estem veient que és possible que poguéssim fer. Este és el primer pressupost que en fem. Lògicament hi haurà coses que les estarem arrastrant diferents anys, però en principi, bueno, doncs com podeu veure, hi ha diners suficients al pressupost, hi ha diners suficients també comptant en el remanent, per tal que poguéssim arribar a bon port i que aquesta modernització que estem intentant fer i aquesta solució dels problemes greus que pot tindre el poble, doncs ho acabéssim solucionant. No res més. Hasta aquí he arribat i si voleu dir alguna cosa a algú. Sí? Basqui, voleu dir alguna cosa? Bona nit. Bueno, en primer lloc, jo m'ho he apuntat una mica perquè que som molt novat en això, no? Te volia agrair la invitació que em vas fer la setmana passada per parlar dels pressupostos. Més o menys ja sabia el que veníem, no? Llavors, després de la reunió que vam fer, jo vaig passar els pressupostos a la gent del partit per si hi havia alguna cosa que volguessin dir. Ningú va dir res, per tant, comprenc que són els pressupostos que tots més o menys estan d'acord, no? També he dit que avui nosaltres enfrontem els primers pressupostos, nosaltres no som molt novats en això, i per tant, anirem bé si són els pressupostos, es compleixen i són els pressupostos que Batea necessiten. I, bueno, i creiem que hi ha projectes molt ambiciosos i que poden beneficiar a la gent del poble i a les empreses. Com és millorar el servei de recollida de brossa, la xarxa d'aigua i el muntatge del parc solar que pot ser beneficiari. I només, bueno, doncs donarem el nostre vot de confiança per tirar aquests pressupostos. Bueno, se poden tirar endavant igual, però donarem aquest vot de confiança perquè tot surt bé. I sí que volem, doncs, bueno, estar al dia de tot el que es faig. És això. Esprasqui. Bueno, primer agrair, no? Primer agrair que bueno, ens doni el seu vot de confiança, perquè el més ideal a nivell del poble és fer les coses el més consensuada possible. No? I per això te vaig cridar per parlar-ne, vaig cridar per explicar-ho, el que, bueno, lògicament, ja, això també ja t'ho vaig dir l'altre dia, ja ho he dit avui fa un moment, nosaltres intentem tirar endavant el programa que tenim nosaltres. Nosaltres ja vam anunciar aquestes obres que estem parlant aquí, tot el que estem parlant aquí ja ho havíem anunciat, que ho faríem, no? I per tant ho tirem aquí. Sí que és veritat que són uns pressupostos que estan pensats per complir-se, vale? Per tirar-se endavant. Lògicament, segurament hi ha alguna cosa que ens pot quedar o pot haver alguna d'aquestes obres que no pot sortir, acaba de sortir bé del tot. Una altra, la idea és que sortiguem bé del tot i que poguéssim anar inclús més enllà en aquestes històries. No? I a partir d'aquí, doncs, bueno, pensar de que són obres i són inversions que són absolutament necessàries per al poble, que si podem anar conjuntament i podem prendre les decisions conjuntament i acordar després millor que millor. I a partir d'aquí, bueno, el que et puc dir és això, el tema de la brossa que has comentat i tal, no? Bueno, aviam, el tema de la brossa és un problema de que el tenim aquí damunt la taula, el tenim damunt la taula perquè m'ho han muntat, aquest problema, no? Perquè nosaltres ho tenim prou resolt, perquè era un dels pobles que feia millor la recollida selectiva, no solament de les comarques, sinó de Catalunya. De fet, teníem els millors resultats de tota Catalunya. Tot el que ha fet el consorci doncs, ho ha complicat, ara l'estació de transferència fa pena, però nosaltres pensam de que bueno, el temps este que poguéssim tenir de fer els concursos, contractes, el que sigui, ho acabarem resolvent. Tenim un altre tema important, que l'altre dia t'ho vaig comentar tu i avui ho deixo aquí perquè farem una carta, te la vaig comentar i te la vaig donar l'altre dia, que és el tema de la xarxa de clavegueram a la depuradora.
depuradora. A la depuradora està arribant, m'han trucat ja un parell de vegades de l'ACA, dient que s'ha de prendre mesures ràpidament perquè a la depuradora està arribant molta aigua en càrrega orgànica que procedeix dels cellers o d'indústries d'aquest sentit i que això no està previst, això no està permès, no compleixen l'activitat i que per tant hi haurà inspeccions i hi haurà problemes greus a la gent si no fan complir perquè la depuradora no dona de si, no pot depurar i allà no s'aguanta. Per tant, ara passarem una carta a tots els cellers, a totes les empreses que depenen, que també tenen fitosanitàries, més o menys a les empreses grans, també a les olives, entenent que s'ha de tindre la llicència d'activitat, s'ha de complir, no es poden fer ni neteja ni abocaments al carrer, perquè el que està passant és que hi ha molta gent que està tirant al carrer, va a la claveguera i de la claveguera també va a la depuradora, i això que es neteja al carrer i fa tot això, això no pot ser. I per tant, bueno, a partir d'aquí, pues, bueno, com a mínim, parlarem i advertirem a la gent. Jo no sé què faran els de l'ACA, però no descarto que n'hi hagi inspeccions, almenys així m'ho diuen a la carta, i ells volen fer, a la primavera, volen fer una cimera per tal de que reunisquéssim aquí a tots els empresaris, per tal de deixar-los ben clar el que han de fer i el que no es poden fer. El que és evident és que això hi ha un problema que no arrestem d'ara, que l'arrestem de fa anys, i de que ja saben que cada un dels propietaris té la seva llicència d'activitat i ells han de complir el que fica la llicència d'activitat. I saben que abocaments a la xarxa d'aigua en matèria orgànica, en càrrega de matèria orgànica o fitosanitaris o alguna cosa d'aquestes, no se'n pot tirar i, per tant, no se n'ha de tirar. I, bueno, nosaltres, en principi, com bueno, som l'autoritat del poble i ho hem d'intentar controlar, això nosaltres no ho portem, ho porta directament l'ACA, en el que és la depuradora d'allà baix, de Quenya a la Vall, sí que portem la depuradora del polígono, i aquí l'ACA, si ve al polígono, ens sancionaria l'Ajuntament, i nosaltres encara això ho hauríem de traslladar aquí a Boquella, però és important que això ho tinguéssim clar, que ho expliquéssim bé, perquè si no ho fem i hi ha inspeccions i de tot, les sancions són enormes en tot això, i per això hem de parar molt de compte, perquè en definitiva bueno, pues estem obligats tots a complir la llei i totes les empreses exactament igual, i si no es pot abocar una cosa perquè s'ha de fer el tractament, perquè la llicència d'activitat així ho fica i la normativa així ho diu, pues haurem de fer-ho. No? Pues bueno, jo, si voleu dir alguna cosa al respecte, alguna cosa més, no? Pues alguna pregunta d'alguna altra cosa més? No? D'alguna cosa del poble? No? Pues bueno, donant per acabat avui el ple i probablement, com t'he dit abans de Nadal o pels voltants estos, o abans de final d'any, haurem de fer un altre ple, aviam si és possible fer-ho, sobretot per fer les contractacions de la contractació de l'obra de les plaques solars de la Font de Llevà i també pel conveni que hem de signar en el Ministeri de la Vivienda. D'acord? Moltíssimes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies a tots i fins al pròxim ple.